Es que me da risa. Números rayos. Borratxos dels 18 anys. Vam començar un nou vídeo, avui anem a començar una nova secció. Anem a adivinar edat de futbolistes. Som com la llum del sol, com les nits d'estiu, com entrar nuets al riu. Bueno, en el dia d'avui tinc així dos convidats molt especials. En primer lloc, tenim així a Polomet, artista emergent que está así petando ahora en la música, de que yo me declaré fan de sus canciones. Somos fans mutuos. Ahí está. Yo fan de ella y... Una volta me vas contar esta historia, ¿no? Vas dir... Sí, el va dir, jo vull preguntetes futboleres o coses. Y después Irene, que ve avui a pilotar. Ve a pilotar. Més o menos. És la meva millor amiga futbolera de 100% de tota la vida. Del Barça. Barcelonista. Tu Ahí també, está. Yo soy de Valencia, por desgracia. Bueno, eso se acepta. Bueno, Sí. Lo que no se acepta es lo de esta persona. De Madrid. Ah. Ahí no. Hem de dir que veniu de fer unes birretes en este vídeo auxili també, un saludo para ells, si veu el vídeo. M'han dit, anem un poc cegues. I jo, bueno, vamos a ver, si serà millor el vídeo, ¿sabes? Més fluid. Estamos bien. Vos explique en qué consiste este vídeo avui. Es una nueva sección en la que tengo que adivinar edad de futbolistes. ¿Vale? Hi ha 7 rondes, 7 futbolistes. I comenceu el vídeo en 1 milió d'euros. I cada ronda vos mostraré un futbolista. Teniu que adivinar quina edat té aquest futbolista. Vos donaré una pista i per cada any que vos equivoqueu, per exemple, si jo dic un futbolista i aquest futbolista té 30 anys i diu 25, pues, per exemple, la primera ronda perdeu 10.000, la segona 20.000, la tercera 30.000, per cada any que vos equivoqueu. I això progressivament, fins a l'última, la sèptima, que si falleu, si no adivineu l'edat exacta, vos descompta la meitat i teniu que tornar a intentar-ho, i si falleu la meitat... per exemple, si mos queden 20.000 euros i fallem el primer, ja mos queden 10.000. Si fallem de 10.000, mos queden 5.000. Teniu dos comodins, que vos donaré otra pista o que vos traiga un dato de l'any que va néixer el futbolista. Sí, comodín de la llamada també. Vale. ¿De qué? ¿Esteu preparats? Sí. Primer futbolista. Bojan Krikic. ¿Os sona? La puta sí del Barça. La foto és esta. No està xunís, A no? veure això, estàs pelat. És la foto més actual. Allà d'avui juga en el A veure això. Vissel Kobe, de 36. Japó. 32 anys. Té 32 anys. Ai, ho he dit. Animalet, animalet. Quan dic, mira, jo estava pensant 32. I després ho ha dit ell, pues ja està. Passe. Vale. Vale, primera ronda regalada, no passa res. El que tinguem un millor. Era para El que tinguem un millor. donar confiança. Vale, segon futbolista, ara ja... No me'n digues els anys, No. Segon futbolista. Vos sona un... de Villarreal, vaig a una Villarreal. Luciano Vieto. Sí. Allá de está jugando en Arabia Saudí, en el Al Hilal. Va a ser el Chile tenía 8 jugadores de la Liga en diciembre de 2014. La foto es esta. No té 31. Més. No, home, no. 31. No, I està no ja està tan canós. 31 ja estan els moros ja. Clar. Sí que era roïn. Podeu debatir... Tu dius 31. Té cara xiquet, Això és veritat que té cara xiquet, però... Jo dic 33. Com el Bojan, 32. Vale, va. Posa definitiva, 32? Sí. És que està riguen, sí. Pues té 29 anys. Pues està molt espalat. Sí, un Sí, poder és un- anar al bancal a collir 4 anyis pros. Sí. Bueno, a costa de 29 anys. Entonces perdeu 60.000 euros. Molts diners, Mari? 940.000 tindríeu ara. Ah, bueno, està bé, Però està bé. Anem a veure, ixe xic, ensenya-li a ells. No, sí, en el vídeo tranquila que estarà la foto. En el vídeo estarà, vale. Posa Això té 29 anys. Ai, m'ha de concentrar que juga tan ja i Ya, es tan un jove. futbolista que la carrera se le va a acabar pronto. Si no me equivoco, van a Villarreal, después van al Atlético, de Valencia, ya la cosa muy El mal. València és que està molt mal, No, está muy Guay. mal, está muy mal. Següent futbolista, Unai Simón, Home, Unai Simón. porter de la selección española. De Bilbao. Y espera que vos den un dato, va a debutar Hombre. el 20 d'agost de 2018 en el Bilbao. Si, ese es el dato que vos donen. Si voleu un altre, podeu gastar el comodín o de llamada. Estem en 2023 ja, això fa 5 anys. A veure la fot, la cara. Bé. Sí, és el porter de la Les cares, selecció. Juan, les cares. 27-28, per ahí estarà. 27. Sí? 27-28, bueno, dic una edat, no puc fer... 27 i mig. A veure més fotos. Ahí fotets... Si voleu us puc donar altre dato, I si no té la nostra edat? No perquè gastem 26. pista. Quina edat teniu vosaltres? 26.
26. I ser quinto de nosaltres. No, això, però està molt estropeat també. Tu què dius? 26 de nostre. 26? Pues 26. Pues l'edat definitiva de Unai Simón és 25 anys. Està bé, està bé, I tu està has bé. dit que estava... Està bé. Heu perdut soles 30.000 euros. 30 Soles. soles. Bueno, claro, soles. El sueldo de un año. Claro, en este Choc City, pues 30.000 euros. I pues, se mos queden 910.000. Ronda, aneu molt bé, aneu molt bé. Estem bé. Tercera de 7? Pensa que a la primera ho has acertat, la primera ronda. La primera em Bojan, ve Bojan. una telepatia. 25 anys, Unai Simón, segon futbolista. Atentos a la foto que us he ficat, perquè ells se suenan morritos. A veurem. Este vos sonarà. Gerard Deulofeu. Juga actualment en el Udinese. És cuentete. No, però sí. És una foto de flipat. És Me lo cuentíssim. feu. És el jugador amb més partits en el sub-21, el jugador que més partits ha jugat en el sub-21. I el màxim golejador. Té cara un poc de malo, eh? Què té la nostra edat, també? No, O 2 anys menys. Penseu. Xe té 24. no. I això no té, 23. a part d'un ojo pipa, 27. I si té 23 o 22 o 23, si és del 2000, 2001 o alguna cosa d'això, eh? Va! 27. Diguem que és del 99. Tan jove. 2 menys que nosaltres, 24. Va, tira, pues 24. 24? No, crec que no, però bo, sí, 24. Pues Gerard Deulofeu té 28 anys. Veus? Està Com fatal. tens que fer-me cas? 40 per 4. 40 per 4, 160.000 i se mos quedarien en 750.000. Ja mos ha arruïnat. Encara mos queda prou, eh? Nos queden 3 futbolistes. Tu pensa pues que... entonces no anem tan mal, no, ne queden 3 soles. Tu pensa que només que guanyen 100.000 en això ja es paguem un piset o algo. Uno? Ahí Un bon piset. Següent futbolista, este vos sonarà també. És Isco Alarcón. Hòstia. Ai, molt xic, Actualment sense equipo. El 22, Normal. és que això és un dàtil, mira que cara dàtil que té. Que guapo. Ai, sí, guapíssim. Isco Alarcón, el último equipo de Sevilla, la veritat és que no està en su millor moment de la Ixe carrera. té 30... Ixe com tipus Asensio. 33 o 34. No. No, 32. No. O 31. És que, claro, és que... És que és el 22, és el 20. Però què li va passar a ell? També va Pues entrar que en... anem a dir- Que falla més que una escopeta fira. Lo que pasa es que No. yo creo que es un poco gos. Per molta qualitat Però- que tu tingues, si no li poses Ell ganes... també es va tirar a la mà a la vida. Sí, está que... Con Ronaldo el Gordo. Venga, va, edad. 31. Bueno, una cosa, no vas a tener ningún comodín, ¿eh? És de veres. Me va a tocarle a Valentón. Pero On que- està el móvil? A Valentí o a Emilio? No, espera, no li toques a ningú, el de la pista de l'any. Lo que me digueu. El de la pista de l'any. Vale, Vale. después ya toquemos. Vale, en el año que van a ese disco, se va a crear el televisor de plasma. Maricón. Al tio. Y tendrá 30 o 31. 31. 31. Claro. 31? Sí. Pues té 30 anys. Ui! Està molt bé, està molt bé. Ha perdut 50.000 euros, però per Del tant, 91, es del 91. és del 92. O sigui, se mos queden 700.000 euros. Sí que podríem haver-la liat prou més, eh? Ens queden 700.000 euros i 2 rondes quinta. I comodín de un altre dato o cridada. Quinta. Altre futbolista que en el seu moment ho va petar prou, però ja està la seva carrera un poc mal. És Messi. André Gómez. Hòstia, això va jugar en el València i en el Barça. Jo no sé qui és aquesta persona. Pues té un cul amb un bon gat. André Gómez. Oh. Què dieu? Està jugant la mateixa en el Lille. I ja tindrà un any o 2 més que nosaltres. No, 28. no. Va, anem a tocar-li a algú dels meus amics. És que això amb un tio Enrique Castellà ho sap segur. Ja, pues toca-li, eh? A saber l'animalà que són, per l'amor de Déu. És que... Si no, l'agarra i puguem provar una. Tio, Què? escolta'm, em sents? Sí. Tu te recordes d'André Gómez, el jugador del Barça que va jugar en el València antes? Sí. Tu sabries dir-me més o menys quina edat té? Ell, La edat? una trentena d'anys. Una trentena, són 31 o 32? Jo crec que, si vols teu viure és un moment. Vale, vale. Vale, va. Per WhatsApp. Va, un besito. Dieu 30? Ella ha dit una trentena, doncs pues diguem 30, va. 30? Sí. Pues André Gómez té 30. 29 anys. ¡Ah, no me digo! ¡No me Bueno. digo! ¿Qué nos lleves? Pues, 60.000 euros. 60.000, que vos, queden 640.000 para la última ronda. Però que el pareix, estem forra, és? Vale, 640.000 para la última ronda. Así, vos recorde, tengo que adivinar la edad exacta. Hòstia, és divin. Si no, La mitad. Sí, tío. Dime, tio.
29 anys. 29! Vale, gràcies, bonico. És el millor. Com es diu? Enrique. Enrique. A tope. Vale, últim futbolista. A veuràs. És un futbolista que en el seu moment va pegar fort, en Itàlia sobretot. És Stefan El Shaarawy. Este d'ací. I que persones més rares estàs buscant, Mose. Sí. El Shaarawy, sí, tu coneixeràs, no? Sí. I Y pues, han de adivinar la edad exacta. Es que claro. vos dic el dato, ¿vale? Ahí està la cara de cansat. Va protagonitzar junto a Messi la portada de FIFA 2014 en Itàlia. De... Este com André Gómez, 29. No més. Més? I què? Ho vam tocar. Què Pareixen que toque. Una cridadeta i mon anem. Per favor, que no me l'ha agarrat el meu amic. No sé si l'ha agarrat el maricón este. Joder. Per les coses importants no esteu. 29. Vos puc donar altre dato, això sí. Ah, pues dónamoslo. Este ho sabia. Va ser el quart jugador més jove en debutar en la història de la Sèrie A en 2008. O sigui, va debutar molt pronto. Sí, fa 14 anys. El quart jugador més jove en debutar en 29. la Sèrie A. Sí? El per què no ho sé, però no té 29. Si no és ixa, n'hi ha que restar. Bueno, va, dis tu primer, va, sí. 29. 29 anys, error. Però més o menys. Està propet. O molt propet, no ho sé. I se vos dividís de diners 320.000. Si 29 no són, pues seran o 28 o 30. 31. Tu tries. 31. 31 és la definitiva? Sí. Voleu canviar-la? No, Segur? segur. Error. Pues 30. Pues 30. 160.000 vos quedarien 30. 30, a 3, 2, 1, 30 i... Vale, pues bueno, 660.000 euros. 660.000 euros. Està bé, està molt bé, bueno. Un viatger. No, heu fallat portes l'última, que això vos ha penalitzat. No, hagueren pogut quedar pitjor, si m'hagueren agarrat Això. També és veritat, també és veritat. Apunteu-se que mira, cerveseta gratis. Això no falta mai, això... Un ratet, el fenómeno number one A este tope. així pa tots vosaltres. També, escolteu ara les últimes cançons, no?, que estàs traient. Este és tu moment spam. Vinga, va. Spam. Dentro de poco, nueva colabo con Cactus. Però per què no és en castellà? Perquè impacte més a la gent. Que Clar, sí que... No, no. Toquem Parla en valencià, que el castellano té Se me dona fatal. Sí, la verdad es que no es La lo mismo. verdad que sí. En falles toquem així. El dia 22 d'abril en la plaça de Bous, junt a la Fúmiga, el Diluvi, Esther i molts grups més. I després toquem també en el Xocorroc en Bocairent, junt a la Fúmiga, Smoking Souls i molts més que aniran vinguent. Pronte, nou single de Colomet, nova col·laboració amb Cactus, que serà un temazo, i nou disc. I el nou disc està per així pronto. Flotant. Para Se todos vienen los cositas, seres. se vienen cositas en general. ¿Y tienen todos por proporcionar algo? Que li compreu el disco. Ahí está, a tope en Colombia. A I tope. que el seguiu a ell. Seguimos... Comprar, seguir, comprar. Pues fíjate si tots els Instagrams... Mastique, trague, mastique, comprar, seguir, comprar. Molt bé, pues res, espero que us hagi agradat el vídeo, deixeu like si vos ha agradat, compartiu... A tope en Navidad, visca el futbol i visca el Madrid. Chao. ¡A la Madrid! No, a la Madrid no, tío, a la Madrid. T'has dit? ¡A la Madrid! A la Madrid, no, espera, no. ¡Corte! Força Barça. Y te'n vas, más saber ni m'aclet per a mi. I he vist com